Bon dia a tots i a totes. Moltes gràcies per estar aquest matí ací amb nosaltres. I bé, estem ací per donar a conèixer el segon projecte més votat dels pressupostos participatius del 2021. Com vegeu, la setmana passada vam ja aconseguir posar en marxa el primer i aquesta setmana posem el segon. Estem molt contents perquè tots els projectes dels pressupostos participatius, com també vaig dir l'altre dia, van molt encaminats a la cultura. Aquest poble té moltes inquietuds i és superinteressant que gent tan jove com aquesta tinga aquestes inquietuds i porten endavant projectes com aquest. Nosaltres, des del Departament de Participació Ciutadana, estem molt contents, anem posant en marxa tots els projectes i ens agrada molt que tinguin aquesta índole, aquest material. Ara vos passe la paraula als que han portat a terme el projecte, que a més van ser els precursors, els que van votar i fer la proposta del projecte als pressupostos participatius, i també, com no, el meu company Raül Llopis, ja que des de Cultura és des d'on s'ha portat endavant aquest projecte tan interessant. Moltes gràcies a la regidora de Participació, Teresa, i a Raül per acompanyar-nos en aquesta presentació. És un projecte que s'ha gestat gràcies als pressupostos participatius, gràcies a que els ciutadans han votat, i també això vol dir que és una eina eficaç per a cobrir les necessitats dels ciutadans, en aquest cas culturals. I jo volia dir que aquesta és una proposta i és una oportunitat perquè el ciutadà d'Alcoià reconega el seu patrimoni. Més de 900 peces, 650 de pintura i la resta d'obra gràfica i d'escultura formen el patrimoni artístic de la nostra ciutat, i també per a impulsar i promocionar el treball dels joves artistes que tenen una sòlida formació acadèmica i que aquest projecte o aquest tipus de projectes pot canalitzar el seu camí i fer pas a la seva carrera artística. Després volia també contar-vos per què rep el nom d'Inflexions. Aquest projecte rep el nom d'Inflexions per dos motius. Un és perquè aquest és com un punt d'inflexió per a la carrera artística dels nostres artistes, i perquè els artistes estan treballant i ja estan finalitzant els seus treballs de grans autors, que suposarà un abans i un després en la seva producció artística. I també inflexió com a la forma d'intervenció i un tracte singular de la col·lecció d'art municipal, que es presenta com una col·lecció viva que reflexiona, evoluciona i dialoga en el temps amb altres obres i autors del segle XIX al XXI. Per a finalitzar, el projecte consisteix en la producció de 7 obres artístiques inspirades en peces de la col·lecció d'art de l'Ajuntament d'Alcoi. És a dir, que es faran 7 reinterpretacions de peces de la col·lecció tras un assessorament previ, però que ells mateixos han escollit. Són obres que es mostraran juntament amb les de la col·lecció el 28 d'octubre al Saló d'Actos en l'Ibancà d'Alcoi. A més, és interessant el que cadascú dels artistes emergents que forma part del projecte produiran una peça en línia al seu treball creatiu. És a dir, que es mostraran les diferents línies de treball, escultura, videoart, il·lustració, fotografia, i pintura i videoart. I per tant serà una exposició didàctica on tothom podrà aprendre les diferents tècniques, estils i formes de producció artístiques. Es gestarà així una exposició on es crearà un diàleg en el temps entre peces contemporànies de diferents disciplines artístiques amb peces de la col·lecció de l'Ajuntament d'Alcoi. I bé, els artistes que participaran en aquesta iniciativa seran Andreu Alcaraz, on la seva disciplina és pintura i on reinterpretarà Lliçó de lectura de Josep Mongrell Torrent. Ambo, que la seva disciplina és la il·lustració, i reinterpretarà La Buenaventura d'Edmund Jordà. Ariadna García, on la seva disciplina és fotografia, i reinterpretarà Alineació de Rafa Calvo. Beatriu Marer, on la seva disciplina és videoart, que reinterpretarà Geomètric Nu d'Antoni Coll.
Carmen Armenteros, instal·lació, és la seva disciplina, i representarà paisatges desconeguts, que és un... En la col·lecció d'art n'hi ha autors anònims, però que ella és escollit i com s'anomenaran, paisatges desconeguts, i són de principis del segle XX. Mireia Retxe, que en la seva disciplina és art textil, reinterpretarà Venècia, de Ricardo Federico de Madrazo i Garreta, i per últim Míria Barea, on la seva disciplina és escultura i reinterpretarà Religioses de Pedro Martínez Espòsit. Per tant, espero que tothom acudisca a aquestes jornades del 8 d'octubre, on els artistes parlaran i es presentaran i expondran les peces que han escollit i el per què. Estudiaran l'obra de la col·lecció, el procés de producció, les tècniques i el que ha suposat per a ells reinterpretar una obra d'autors tan importants. I bé, descobrim diàlegs en el temps entre les obres del segle XX i les originals de la col·lecció, on espero veure a tots. També volia agrair a tot l'equip que està participant i ajudant a impulsar aquest projecte. En primer lloc, Rafa Calvo, que a més que serà reinterpretat per Ariadna García, perquè va ser alumna seva i ahí es crearà una sinergia molt interessant. I ell és el que ha fet el logo d'Inflexions i a part treballarem en ell en la producció d'un futur catàleg. També volia agrair a tot el Departament de Cultura perquè s'ha implicat moltíssim perquè aquest projecte es dugui a terme. I bé, a tots els artistes, al regidor de Cultura i a la regidora de Participació, que estic segura que es farà un projecte que de fet volia informar de que possiblement es faci una possible exposició en la capella. Aleshores també vull agrair molt a Lucía i a Mònica, que són les gestores de la capella i que estan treballant aquest projecte amb molta il·lusió. Doncs el que has dit per al dia, és que no sé si has dit 28 o 20? 28 d'octubre. El 28 d'octubre que... Les jornades, sí. No es queda una exposició? No. Però faran les obres exposades, no? Serà el dia... Sí, es farà, exacte. S'explicaran, ells explicaran, sí, el 28 d'octubre, i després hi haurà una exposició en la capella. Però no automàticament, eh? No. L'exposició ja vendrà. I jo volia preguntar com s'havia fet un pressupost. I també volia agrair-li a David Ulibarri, que és professor d'il·lustració i que és professor de Borja i d'Àngela, agrair-li la seva ajuda i assessorament per encontrar artistes com els que tenim en aquesta exposició. Bé, moltes gràcies Tere i moltes gràcies Maria. Primer que res m'agradaria fer un poc de reflexió cap a les propostes que estan venint per part dels pressupostos participatius. Són projectes que complementen l'activitat que té l'àrea de cultura i també buits que es deixen per part del propi departament, que es complementen amb propostes com aquesta que va fer Maria Guillem i que des d'ací el dono l'enhorabona perquè des del primer moment que em vas llançar o em vas dir la idea que anaves a proposar, el vaig dir que el tirares endavant, que ja ho miraríem a veure com m'encaixaven moltes coses, perquè hi ha que destacar que ha sigut molt costós el veure com encarar-ho absolutament tot, perquè moltes vegades parlem dels pressupostos participatius com una qüestió de partides concretes de diners, però és molt farragós el com destinar els diners i tot el tema, però sí que és veritat que va ser una realitat, una confrontació entre artistes que estan començant, que estan formant-se, que tenen un moment molt bo perquè ara estan en procés de creació, en procés d'aprenentatge, però al mateix moment l'enfrontar-se a un projecte com el que vos va proposar Maria, en el que teniu que reinterpretar amb els vostres ulls, amb les vostres disciplines, amb les vostres tècniques, obres de rellevància de la col·lecció municipal d'art
d'Alcoi i que es tenen que exposar davant de la gent, em pareix un repte xulíssim que des d'ací vos dono l'enhorabona i que tinc moltíssimes ganes i que tinc ànsia de poder veure com heu elaborat i com heu treballat amb les vostres tècniques aquestes obres. I com bé ha dit també Maria, m'agradaria destacar una qüestió, és a dir, nosaltres des que estem a la corporació, l'equip de govern ha treballat molt i de valent en tornar a la col·lecció municipal d'art, incorporant noves donacions, incorporant noves peces, i pensem que tenim una col·lecció molt important, que la gent deu de ser coneixedora d'ella. Aposta d'ella precisament el que hem dit, el que hem manifestat en més d'una ocasió, i ara d'una forma ferma volem treballar en torn a una pinacoteca on poder mostrar tota aquesta col·lecció que, com bé acaba de dir Maria, vos ha dit les peces que van a interpretar aquests artistes, n'hi ha que tindre en compte que tenim una col·lecció amb obres que reiteradament diferents estaments, diferents museus, diferents col·lectius estan demanant per a fer exposicions de gran renom, des del Prado a passar per altres col·leccions, altres museus i altres espais. I per tant pensem que aquesta iniciativa el que farà és això, a banda de donar a conèixer els nous artistes, donar a conèixer també la col·lecció municipal d'art, que és molt important, i valorar el patrimoni que tenim a la nostra ciutat. I pense que ara el millor que podem fer és donar peu a que vinguin els artistes i ens parlen de com han treballat totes aquestes peces i donar-vos l'enhorabona molt sincerament, de veritat, enhorabona. Bueno, buenos días. Nosotros somos AMBO, Ángela Escolano y Borja Molina, y hemos participado en esto como grupo por primera vez. Después de 4 años trabajando en la escuela, uno al lado del otro, nunca habíamos hecho un proyecto juntos y esta es la primera vez que se nos ha dado la oportunidad y estamos muy contentos de poder aprovecharla. Sí, la veritat que no hem treballat mai en ningú projecte junts, però sí que s'hem ajudat sempre i sempre hem estat treballant junts. I era una oportunitat superguai de posar-se els dos a treballar i fusionar les nostres... Bueno, és la mateixa disciplina però és diferents estils. Sí. ¿Quién es el que le va a hacer vosotros? Nuestra obra es la de Edmundo Jordá, la de La Buenaventura. Creo que es del 1910, puede ser, sí, o el 4, no lo sé. Y es una obra en la que se ven a 3 personajes principales, son 3 mujeres, y hemos querido reinterpretarla trayendo esa conversación que tienen entre ellas a la actualidad, manteniendo la estructura de las 3 mujeres principales, pero aportando nuestro estilo y nuestra técnica y mucha simbología actual, el feminismo y bueno, más cosas que ya se verán en la jornada. Volíem lo que es llevar lo que es la forma pictòrica a la il·lustració, entonces simplificant y utilizar una técnica súper expresiva y súper dinámica que es el ProMaker, que es rotulador del coll, para donar-li un color viu i una força que veiem que té. Sí, no sé. Hola, jo soc Beatriu Marer i bé, la meva formació ve de Belles Arts, vaig estudiar al TEA i se m'ha presentat aquest projecte i des de luego una oportunitat molt bona per a establir aquest diàleg, com comentàvem, amb artistes d'altres èpoques. La meva sí que és prou joveneta, l'obra és de 1970, és d'Antoni Coll i es diu Geomètric Nu. També el Maria es va proposar no deixar el nostre propi discurs personal de les obres anteriors i relacionar-lo amb l'obra que escollirem. I em pareixia molt important per el meu tractament del nu, del cos de la dona, de les petjades i impressions que deixem en la pell, que estiga present aquest cos, present una figura femenina i per descomptat aquesta obra crec que era molt adequada per a aquest projecte. Aleshores, la relació que he establert amb l'obra de Coll és sobretot formal, aquest estudi anatòmic del cos femení, de les textures de la pell, aquesta geometria que també he mantingut a la meva obra
I jo la pintura l'he transformada a una instal·lació de videoart. Faré una peça textil, estic realitzant una peça textil, on mantindré aquesta geometria, com comentava abans, i després es projectarà sobre aquesta peça una peça de videoart, on sí que ja treballarem aquestes petjades, aquestes impressions que deixem en la pell, les diferents textures, i aquesta història que a poc anem narrant i que físicament es queda reflectida en diferents huelles i, com comentava, de cicatrius que queden en les nostres coses.